fes l'últim esforç! Que ja l'he fet, hòstia, que ja l'he fet! Et penses que sóc una puta bonifica de merda com aquella? Doncs si la vols te la menges tu! Alguns companys de la professió diuen que començar el dia amb un o dos cadàvers sobre la taula et fa sentir viu. No fuiste tú quien me robó la vida, solo hice yo. Però tot de sobre ràpid, que has de fer exercici. A mí me susurraban, no sé quién era, fue ese tipo o esa tipa. No saps fer res amb les mans. Et van aprovar els cursos, per pena. Tinc anorèxia. Tinc idees que era adolescent. La mare està preocupada però no em pregunta res. Només vull ficar-me al llit i desaparèixer. Hi ha teràpies per això que et passa. Penses que no ho sé? Quin és? D'aquí una hora i 9 minuts comença l'estiu. Me n'aniré just quan el sol es posi sobre el tròpic de Càncer. La nit més curta serà la nit més llarga per mi.